Jo, nom que Antonia Munar, esquerdo. I vaig néixer dia 28 de juny de l'any 45. La verbena de Sant Pere. Vaig començar a vendre peix que tenia 18 anys i me va costar plorar molt. Perquè una germana meva era més vella i va dir que ella no hi volia anar. I estàvem assegudes a una escala. I ma mare, que la venedora s'havia posat malalta, i una de les dues deia mon pare ha d'anar, però home deia, has d'anar tu. I ella s'amagava dins el quarto i jo, plora que te ploro. I amb això mon pare va dir, s'ha acabat. Vosaltres fareu les feines de la casa i ho fareu tot i m'hi aniria jo. I mon pare li va dir, ah no, tu, aina no, perquè tu tens teves feines palangres i tens de tot. Però la qüestió és que Jordi, un que va venir davant, me'n vaig anar sol a vendre. No arreglava xarxes, però hi estia molt de palangres, ma mare. I nosaltres també. No me'n va ensenyar ningú. I vaig anar un dia, bé, però també me vaig dur pel peix el que agafava mon pare, pues agafava un cassó de serrans, un parell de gatins. Cap de dos o tres mesos jo ja anava a comprar peix a les altres barques, a les de bau que arribaven els de matí, per anar a menjar després a les 7 i per dur-me l'espai de mon pare i qualque cosa més per poder guanyar alguna cosa més. De dilluns a dissabte, i el diumenges. I me'n record que com que feia molt de mal temps, que jo t'he dit que les barques no sortien, has de vegades, per a Nadal, el dia de Nadal, hem anat a vendre que les barques sortien en els calamars, i aquí hi ha molta afició en els calamars rellenos. I si, per exemple, el dilluns, dimarts, no hi havia segon quina classe de peix, de calamar d'aquest de potera, que és el que els agradava a ells. Ja ens acomanaven i després hi anaven. Inclús nosaltres de vegades anàvem a pescar amb mon pare i els meus germans i com que i pentures agafaves i jo ja els tenia tot venuts. A dins la barca al vespre anàvem a pescar calamars. Calamars, domets i calamars, perquè si anàvem a fer altres feines a l'altre. El meu germà pescava, en Pedro, i era ben jove. Quant d'any teníem? 15 o 16, o menys, o 14. Perquè si t'agradava, i si no te marejaves, on feies? En Fernando va fer el servici aquí. I mira tu, nosaltres vivíem aquí, això era la base, ni me coneixia jo, ni jo el coneixia ell, no l'havia vist mai. Cada dia diu que anava a sopar a les barques, quan venien les gamberes, que venien les barques de Sant Carles, venien aquí, i ell sempre se n'anava amb botó que hi havia aquí a sopar a les barques. I un mes antes de complir, que va complir per Sant Pere, ja li va demanar un senyor a veure menys, perquè sabia que ell era motorista, a veure si se voldria embarcar amb ells quan se n'aniria a Sant Carles. I ell li va dir que sí. Claro, va estar una setmana allà, o dues, i després ja va venir la barca, amb aquesta barca a pescar, i com que jo anava de Montremoll a comprar, doncs ell, quan me veia, sempre venia, me pesava ell i me feia bon pes. I jo ben contenta que estava. Ells venien a les barques que pescaven gamba, perquè hi van els promotors que van venir aquí a ensenyar la gamba. Els diumenges anàvem a vendre i a les 12 ells no anaven a pescar i a les 12 ja estava allà esperant el tramvia que jo vengués de sol ja de vendre i m'ajudava a amagar els peix i jo deia que el jove sí que és simpàtic, mira el que el tenc. Ara sí. La barca nom Antonia Munar, segona. Dur-me un home, el meu home va dir que ell la disfrutaria però que com que jo havia fet tanta feina com ell i estava pagada de tots dos que volia que dugués el meu nom.